Bé, per fer la presentació de la declaració del model 347, el que hem de fer és generar un fitxer on quedarà reflectida tota la informació de les operacions que hem de declarar. En el nostre cas, majoritàriament seran aquelles operacions de compra i venda de més de 3.005 amb 0,6 euros. Fem menció especial a aquelles operacions que siguin de lloguer local i també aquelles convocatòries de subvencions o finançament públic que rebem de les administracions com ajuntaments, diputacions, consells comarcals o Generalitat de Catalunya. Aleshores, per això el que hem de fer és entrar a la web de l'agència tributària per trobar el programa amb el que farem aquest fitxer. Anirem a declaracions informatives, clicarem al model 347 i anirem on posa descàrrega del programa d'ajuda i seleccionarem el sistema operatiu del nostre equip. Ens el baixem, instal·lem el programa. Veureu que és un programa molt fàcil d'utilitzar i que és bastant senzill i mecànic. Bé, l'obrim. I aquí haurem d'agregar nous models d'internet. Veurem que hi ha diferents i anirem al que ens interessa, que és el 347 de l'any 2014, que és l'any que declarem. Un cop l'obrim, veurem que hi ha dues parts. És un fitxer on consten les nostres dades com a declarant, com a persona que fa la declaració, i d'altra banda les dades d'aquelles operacions amb terceres persones, que aquestes persones les anomenarem declarants. Aquí adjuntem el nostre NIF. Afegim el nom d'agrupament, bé, dades de contacte, telèfon i nom de la persona responsable amb qui contactar. Ara anem a la part de declarats. Per afegir cada proveïdor o client, cada tercera persona amb qui fem una operació que haguem de declarar, anirem a aquesta icona per afegir i se'ns obre aquesta finestra. Bé, aquí podem veure bàsicament dades de contacte de la persona amb la que fem l'operació corresponent, bàsicament NIF, nom, província i una cosa important on hem de prestar atenció, que és la clau d'operació. La clau d'operació és una lletra que fa referència al tipus d'activitat d'aquesta operació. Fixem-nos que hi ha diverses, ens fixarem només en la A i en la B. La A són coses que comprem, qualsevol cosa que paguem, que comprem, que lloguem, que contractem i ens genera una despesa, d'acord? D'altra banda, la B fa referència a ingressos. Qualsevol cosa que nosaltres haguem facturat a alguna tercera persona anirà amb clau d'operació tipus B, d'acord? També aniran a la B les subvencions que rebem, d'acord? Com a ingrés que és. Recordem sempre que són operacions superiors a 3.005 amb 0,6 euros, si no, no cal afegir-les. Marquem-la en aquest cas i veiem també aquí baix, en aquest cas marquem el tic de local perquè estem declarant una operació de lloguer local. I per últim, l'import de facturació per trimestres, d'acord? Afegint la quantitat que correspongui a cada trimestre i quan tinguin totes les dades ben afegides podríem passar a declarar una altra operació.
clicaríem en aquesta icona d'aquí i se'ns obria una finestra tal qual era l'anterior. D'acord? Un cop tinguem totes les operacions declarades, les podem veure aquí, en aquesta fletxa blava, i procediríem al que seria generar el fitxer que hem de presentar. Aleshores, donaríem aquí on diu presentació de declaracions, ens desplegaria aquesta finestra, clicaría en presentación con certificado electrónico reconocido i se'n generaria l'arxiu que després enviarem al lloc web de l'agència tributària. Bé, un cop tenim l'arxiu, només l'hem d'enviar, anirem al navegador on tenim el certificat i dins la web de l'agència tributària anirem a declaracions informatives, al model 347, que és el que ens interessa, i li donarem a presentació. Escollirem l'opció de certificat digital. Estem d'acord? I seleccionem l'arxiu allà on l'hem guardat. L'extensió és 347, per tant no és gaire difícil de trobar. I un cop l'enviem, veurem que tota la informació que hem anat afegint es trasllada a la pantalla. Donem una ullada a veure si està correcte, si algú ens grinyola o no, i si està tot bé, firmem i enviem, donem conformitat i enviem les dades. Veiem ara que se'ns genera un document, que és el document final de la declaració. Aquí hi ha informació que hem de guardar per si haguéssim de modificar la declaració. Allà el software us posa l'opció per si voleu sobreescriure o afegir alguna dada. I aquí ens apareixen les 300 persones amb les que hem fet operacions de més de 3.005 euros amb 0,6. I en cas que tot estigui correcte, doncs ja tenim el model presentat i declarat.